Que és la Noelia, un aplaudiment per la Susana Bas, sisplau. Bona tarda. Home! Susana, estàs d'acord que el teu personatge ha passat de ser tòxic, si se'm permet l'expressió? Està intoxicat. Està intoxicada per la persona que té al costat, no? Bestial, sí, sí. Bueno, tothom pot passar-li, no?, que tinguis una etapa molt més extrovertida i una etapa en la que estiguis molt més cap a dins. La Verge Maria, deia la Cris. Bueno, no tant. Home, està beateta, Home, està malalta. No, però a banda d'això, perquè una cosa és que estigui malalta i en tractament perquè és addicte al sexe i la cosa d'anar de carícia en carícia, però és que a part trobo que el personatge, comentàvem abans d'entrar, ha fet un canvi de... Està vulnerable, el personatge. Que no s'entera de res. No, perdoni, el Marc que té, que recordarem l'última seqüència. No te'n pots Bueno, perquè té un desempallegar. morbo, té un morbo. Encara que ens faci mal. O gent que no et deixa ser tu mateix, que t'anul·la la teva persona. Però aquest és un concepte de tota la vida. Susana ja ho deia, diu, jo estic molt Si estàs en un vulnerable. moment molt vulnerable, t'agafes algú i aleshores al final acabes perdonant el que sigui, no? Fins que tu no et veus a un mirall i dius, què estic fent, no? Clar, és que et manipula, no?, una persona d'aquest tipus. Et manipula... Jo no sé si la Noelia tindrà por o ja l'ha tingut, però quan en una relació La tenim... Noelia ara mateix està anul·lada, el teu personatge està Però té anul·lat. por també de quedar-se sola. I això ja s'ha dit en algun capítol. Home, de fet, s'agafa el Rafa... S'agafa algú... Fins que el Marc es decideix, perquè sap del fill, que vol estar amb ella, S'agafa a un ferro roent. Però això la vida Un addicte al passa. sexe, doncs deu ser això. No? Sí, la vida passa, clar. És que la sensació que té la Noelia és... Jo la percep. No puc sortir cada nit. I no podem deixar de banda la teràpia, oi? Doncs ens hi posem després de sopar. I per què no ara? Molt bé. M'hi veig amb cor. Marc, ens estem passant. Marc, que paris! Marc, collons! Clar, recordem que la Noelia és addicta al sexe, que no pot mantenir relacions sexuals i que ha d'anar molt a poc, diguem, amb carícies per tornar a poder entrar en aquest món. Noelia, tornant a veure ara aquesta seqüència, tu creus que es pot parlar, diguem, que t'ha forçat sexualment? Es podria parlar d'una violació, fins i tot a dins d'una parella? Jo crec que sí. Perquè ell sap que ella està malalta, que ha d'anar amb compte... Perdoneu, és un imbècil. O sigui, això estarem d'acord, és un imbècil. Home, una mica més que un imbècil. Però ha de respectar, ella està en aquesta situació i ha de respectar la situació que està vivint la Noelia, i com a parella... No, i encara que no sigui una persona, si tu dius prou, no tens ganes de fer aquell acte Clar, ell té la seva estratègia, ell fa això perquè té la seva estratègia, i tots sabem per què. Jo tinc la millor M'esteu dient, perdoneu, perquè clar... Sí, bueno, Tinc clar. Però tampoc l'ha respectat, el que li està passant amb ell. La violació és una agressió sexual. Sí. Treballar més el que és prevenció de recaigudes. És a dir, jo crec que has anat massa lluny, que hauries d'haver pres quins són els teus punts dèbils i protegir-te molt abans, perquè, òbviament, arribar al llit... Però hem seguit el procés que ens ha anat dient el terapeuta. Hi ha altres capítols en què ja el terapeuta ens ha anat explicant que podem anar avançant, que podem... La vostra relació... Em sap greu. Ara parlo no amb la Susana, sinó amb la Noelia, el personatge. Perquè ara veuràs unes coses, unes excuses que posa el Marc, absolutament rocambolesques. És que vam tenir la Lídia, em va agradar molt tornar a dormir junts. A mi també, però ja saps que no és convenient. Sembla que controles, però hem d'evitar qualsevol possible recaiguda. Aquest matí he d'anar a teràpia. Podries venir a buscar-me. És que la senyora Rodríguez i el senyor Guardiola em van dir que passarien a última hora del matí. Ei, Marc, hauríem d'anar passant, que si no farem tard a teràpia. Se'ns ha espatllat l'ordinador. Tinc moltes ganes que puguem fer l'amor sempre que ens vingui de gust. Tampoc no cal que corris. L'últim que volem és que tinguis una recaiguda. Així que no forcem res. Avui? He demanat de canviar-m'ho perquè poguessis venir. És que aquesta tarda pensava avançar a paperassa d'Hisenda. Fa dies que no fem la teràpia de les carícies. I aquesta nit tenim temps. És que avui he quedat amb els del futbol sala. Atraco. M'hi vaig comprometre. Jo la del futbol sala l'entenc, Vosaltres no, però la del futbol sala, Però la Noelia. vida et porta per molts camins. Catalunya està mirant, dient, va, per què no te n'adones? Per què no ho veus? Però escolta, Ja me n'adonaré. hem de dir que el Cor és especialista en fer canvis bruscos a la personalitat de cadascun dels personatges. Sí, perquè el Marc- però no tothom és d'un color. El Marc
jo deia, el nòvio ideal, allò... El teu preferit, tu vas dir, eh? Es va veure el minut 1 que hi havia trampa aquí, un nòvio ideal que portava a la Marta a dormir a l'Hotel Arts perquè li encantava, li preparava un sopar i tal, i ara s'està portant com un porc. Però és que no tothom és d'un color, passes per molts colors, no, la Sí, vida. però del blanc al negre, sense passar pel gris, La Noelia és natural. Begoña. Perquè la Noelia A veure, està... perdoneu. Tenir aficions comunes, perquè si amb la teva parella no pots compartir les aficions, tens un problema. Però clar, per exemple, Susana, actriu, tu has de buscar algú del teu No, que no pugui té per entendre el què, però teu dic món o pot ser aficions, algú pues- que no tingui res a veure amb el teu món? Jo estic amb algú que no té res a veure amb aquest món. I l'entén bé, aquest món? I l'entén perfectament. i ens Entén que, per entenem exemple, molt bé. aquest estiu te n'hagis d'anar a rodar una pel·lícula? Sí, sí que l'entén, i potser ben mi. On es roda aquesta pel·lícula aquest estiu? Entre els Alps francesos i italians. És sobre el Tour de França. Sobre el Tour de Sí, França? ho dirigeix un director que viu a França, que és espanyol, es diu Pablo Sereno, és la seva tercera pel·lícula, i bueno, ho suporta el Tour de França, I toca parlar francès? Sí. I el parles bé? Sí, sí, sí. Carai, fantàstic, fantàstic. No, però per I el exemple... Mauri Bilbao, tot perfecte. Ja veuràs. He tornat a trobar el camí. La dona immoral només mereix un pecador per marit. Siraci de 26-23. Quan acabaràs de devastar i de trair, tu seràs el devastat i el traït. Isaías 33:1. Tot el mal que has sembrat et serà retornat. Jehovà s'encarregarà de tu. Et farà patir tuberculosis. Tots aquests desastres et perseguiran fins que desapareguis. I no són Rafa té memòria? un assaig i la I primera. no reieu? No t'agafava a riure? Perquè... Bueno, justament aquell dia va portar... Ell també té una espècie d'escola que fan classes a nens, i van venir tots i estaven així tots. Hola. Que bé que ho fa, no? Del bé que ho va fer. Home, ho va fer bé perquè tenia els nens allà, home. Estan tots afigurant. Com cada setmana, el divendres